Bon dia, assolellat i calent. Muntanya Llibertat, maig de 2024. Per fi ens disposem a utilitzar material de new quality. Portes aquí uns catxarros bastant clàssics, no? Hombre, Mira, tot esparracat aquí, molt bé. hem deixat els bons espessaments per anar a fer una mítica. I explica'ns aquesta mítica a què es deu. Pues improvisació total, no? Ahir estàvem a una trobada d'escalada molt guai d'aquesta gent de l'Ateneu de la Torna i rem al Guarapito, vam dir què fem demà, anem a caminar, anem a fer una birra o anem a escalar. I res, ens anem a fer On anem? l'Homo Montserratinos. Home, Montserratinos, una via que últimament està bastant en boga, oberta per en David Ita en solitari. Tenim aquí la guia clàssica de la cara nord, la qual ens serveix de referència, i fixeu-vos com farà entrar tot aquest ventall de material. Apreta fort! Hosti, tu. Jo vaig cap a cirurgià, tio. Guarda, tio, ajuda. Va, apreta, apreta. Aquí tenim doncs la paret nord-ecos i la roca d'en Sanhida, que és una coseta que està aquí. No sé si us fixeu en aquest desplom per aquí, diguem, va el primer llarg, vireja cap a la dreta, puja per aquí, acaba anant a buscar com cap a la canal i d'aquí no s'acaba de veure molt, però en aquest penyet d'aquí hi ha el famós carrer llarg de fissura obliqua. Tot plegat, la Homo Montserratinos a la roca d'en Sanhida de la paret nord d'Ecos de Montserrateny. La barbissa aquella, hi ha el primer llarg de Diedra, el segon és on hi ha aquella gent fent el sostre, i l'últim llarg que es marcarà el Guarapito, i la figura aquella recta amunt. Font de la llum, mira, raja. I tenim aquí un llibre bastant interessant. A veure, Guarapito són uns garagots. Un llibre de piades, posarem que allà busquem la darrera pàgina. Avui és que 10, per dir alguna cosa, no sé si és, del 24. Hem passat camí de la Montserratinos. Jo som al peu de dia. Aquí tenim el primer llarg. Ens jugarà el peu. En el qual podem veure que hi ha una corrada. Es un penal. Allò és el primer llarg, potser. Una mica abans. Doncs és curtet, no? El segon llarg. El primer. Això comença. Aquí Guarapito, Bé, arribant a la primera R. i aquí estamos a sol i sombra, que diuen. Molt ben acomodat aquí, Estic de Lujens. Bueno, molt bé. Aquí tenim... Pues ja estem a la primera reunió. El primer llarg bonic, agradable, un dia dret. I ara ve el segon llarg, que bé, es posa bastant dretet per aquí i després un flanqueig de 6B per anar a buscar una reunió que està per allà. Intentarem protegir amb tot això que portem aquí. Marralla, nano. La cartutxera. La cartutxera. Vale, hauries de trobar 2 pitons i 2 tacos de fusta. Vinga, per 2 pitons hi ha 2 tacos. Estem aquí fent el segon llarg, hem fet el primer tros de diedre. S'estem protegint bastant bé amb tot tipus de catxarros.
I ara enfrontem la secció de 6B sota aquest sostre. El guarapit ha fet un bon artifo que has volat de l'alien, tio. No se'n vegi aquí Amb l'estret. Hòstia, quina risa. Ara el dia és espectacular. Estem suant aquí fent aquest desplom que ha costat molt. Mireu com l'hem protegit aquí a cada mig metro. L'hem clavat una peça. Una se m'ha saltat, però perquè estava mal posada. Amb molta suor hem arribat a aquesta segona reunió. La veritat és que no s'apreciarà, però el desplom és bonic, es pot protegir, però a mi m'ha donat feina, s'ha de reconèixer. I ara el company, que està allà baix, està a punt de recuperar aquest segon llarg. Aquí el Guillem, que silenciosament va recuperant aquest llarg, aquest diedre. I aquí també me l'he fotut. Cula verda, que estic gaire inflat. Uah, sembla que ho hagin tallat amb un ganivet, això. Hòstia, és que està tot molt podrit. Veiem que està aquí arribant en aquesta R. L'hem batallat. Molt bé. Escolta'm, nano. Espectacular. Espectacular llarg, Emprenem el tercer llarg. Tenim aquí un pas de suposat quart i després hi haurà una xemeneia de cinquè per arribar a la tercera reunió. El cim del Bages. Estan caient pedres per aquí. Un peu que... Sí, quan ho tregui, Guarapito aquí desmuntant aquest agònic llarg. Quinto o más? Sí, home, xaval. Quin patí de via, nano. Hem ajuntat aquí a la tercera reunió. Diguem que hem patit, però s'ha sofert. Aquesta sortida de xemeneia, una espècie d'off-buit raro i res. Com sempre, costa sortir quan tens una xemeneia que t'arrepenja l'esquena i has de sortir d'ella. En tot cas, aquí tenim ja el quart llarg, que és un altre diedre, que aquest sí que es veu bonic. Esperem que no tingui complicacions.
Molt bé, estem aquí a mig llarg. Bé, hem aprofitat que aquí amb aquest camelot ens hem pogut assegurar una mica. Una cosida extrema de friens de diferents tamanys per aquest diedre vertical. Seguim. Aquí el Guillem està recuperant aquest quart llarg. Està desenxufant un romaní que havíem lligat per donar certa confiança. Hem iniciat el 5è llarg, que serà una vira en tendència mà esquerra. La qual en Guillem fa molt bé de protegir-se. I tu també. I jo també, tots ben protegidets aquí. Bé, estem a la R5, hem xerrat una mica amb uns companys que baixaven d'una altra via. I ara enfocarem la famosa fissura diagonal de la Homo Montserratinus amb un primer pas de 6A+, que és una mica de sostret aquí. Haurem de ficar alguna peça ja de bon principi. Bueno, aquí el Guarapito currant-se l'últim llarg. Cacharro. Jo sí cacharro. Molt bé, estem aquí al mig del llarg i bé, hi ha feina perquè s'ha de protegir tot, malgrat hi ha bona presa tant de peus com de mans. I el tema és anar reciclant peces que hem deixat enrere perquè les necessitem. La fissura sempre té la mesura dels camelots verds, algun vermell, però... Ja hem trobat aquest aquí, que està de saber quin any, i ens hem agafat. El Guillem és aquest llarg que està fent, diguem, el pas més difícil del llarg, és com una espècie de desplomet de panxeta de 6A+, la qual deixa roca t'escup. Un cop s'haurà posicionat a la fissura, ja la cosa canviarà. Just a sota, enfilant per aquesta fissura obliqua de la Homo Montserratinus, a la roca d'en Sahida. I a ell li va posar aquest nom. Aquellos días que yo vivía junto a mi bohío y la madre mía, como aquel entonces tan solo era un niño, y en esa pobreza que feliz yo era. Viento vuelve a ser como ayer para sentir el comienzo de mi vida, el comienzo de mi historia.
Vinga, Esperem. primers mots descriptius de la Homo Montserratinus acabada de fer. Guillem, què t'ha semblat? Pues que el primer que va pujar va flipar que això existís. Acabem d'arribar i fer tota aquesta fissura diagonal en la qual hem fet una barreja entre gaudir i patir una mica. Però la satisfacció d'haver fet la Homo Montserratinus, de la qual tant havíem sentit a parlar, aquella llegendària via que només s'ha d'autoprotegir i haver-ho viscut, és una cosa que no es pot explicar ara mateix. Tot el que puja, baixa. Y la chicha sabrosa. Viento vuelve a ser como ayer. Viento vuelve a ser como ayer. Como aquellos días en que yo vivía junto a mi bohío y la madre mía. Como aquel entonces tan solo era un niño y en esa pobreza que feliz yo era. Viento vuelve a ser. Me he quedado planchado, me he quedado planchado, me he quedado planchado, me he quedado planchado. Machos cabrius agitant les banyes. Hi ha un pilot més llarg. Agitant les banyes, les cabres de la muntanya. Cabretes.